Institut Escola Mar Mediterrània. Jo em quedo a casa. Gaudiu de la família. Llegiu. Escolteu música i veieu. Mireu la televisió. Entreu a l'aplicació del Dinantia que rebreu missatges i tasques per fer. Mireu la web del vostre Institut Escola Mar Mediterrània. Que tot anirà bé. Farem una pensió, els queda lliure una habitació al costat del menjador. Hola a tots i a totes, us enyorem, us trobem molt a faltar. Volem veure els vostres somriures, escoltar les vostres paraules. De part de tot l'equip educatiu, us enviem una abraçada i un petó volador. Quedeu-vos a casa, que tot anirà bé.